Com va néixer l'idea del festival i com s'ha convertit tot el que és avui dia? Pues el Gandia Sound Festival va néixer fa ara mateix 3 anys, cap al 2013, i va néixer per la unió de gent de Gandia, un poc en contrarresposta a lo que tota la massa esta que s'havia creat del Gandia Shore. Entonces nosaltres es va pensar de crear el festival, un festival cultural on no sols estiguera replet de música, que també era el pla principal, però també de xerrades, de concursos, de debats, i per crear un poc una altra imatge de la Gandia que es coneixia en aquest moment, no? De la Gandia Shore, que nosaltres volíem fugir i demostrar a la gent que Gandia no era Shore, sinó que era una altra cosa que nosaltres volíem mostrar. Obri'ns un poc la teua ment. Què pensa un organitzador de festival els 10 minuts abans de que s'obrin les portes del festival? Jo crec que és molt fàcil d'explicar, perquè jo quan queden 10 minuts per obrir el festival, jo crec que és un poc de nervis, no? El teu equip te l'abraces, és com quan vas a jugar un partit, no? Queden 10 minuts per escalentar, portes molt de temps entrenant i ara va el partit, no? Falten 10 minuts, vas a obrir les portes de ta casa, vas a rebre molta gent i vas a intentar fer que estigui com en sa cara, que es senta còmoda, que s'ho passen bé, que disfruten i que tornen any rere any, no? I això, jo crec que tens el nervi de veure com va eixir tot, però tinguent l'equip que tens al costat, sempre va tot molt bé. A més de música, què més oferiu a la gent per al festival? Des de sempre, quan va crear el primer Gandia Sound, una de les idees primordials que tenia el festival era intentar crear un festival complet, no sols cenyir-se a les actuacions de música, sinó també mostrar una cara cultural de lo que és la música en la nostra llengua o del que es pretenia fer. Enguany, com a 3 anys, comptem amb xerrades, amb debats sobre música, sobre política, sobre moviments socials que a nosaltres, molts dels que venen participen, com la PA i moltes altres xerrades que poden ser interessants per a la gent que acudisca al festival els 2 dies. També el dissabte pel matí tenim un poc fora de la programació dels concerts de la vesprada i la nit, tenim el cantautor Andreu Valor en el centre històric de Gandia pel matí, on també es farà la xerrada. Després tindrem un correbars per el centre de Gandia per animar un poc a la ciutat a participar en el festival, que no sols és el concert de música, sinó també intentem mostrar una altra cara del festival a la gent que va participar i a la que no participa, que participe també. Podem esperar novetats per a este any? Sí, la veritat que enguany fa molt de temps que estem preparant l'edició, ja que l'any passat vam descansar per diversos motius, i la veritat que enguany el cartell hem intentat que fos un cartell molt variat, de molts estils de música, tenim des de l'indie, el pop rock, el rock, l'ska, el reggae, el mestissatge, el rap, tenim DJs, el que és Andreu Valor, el cantautor. Entonces, clar, hem intentat que siga molt variat dins sempre de l'estil que ja porta el festival des del primer dia que va començar, i ahir hem anat fent. Hem donat oportunitats a molts grups de la comarca, a molts grups de Gandia que van començar a fer-se ja nom en el que és el panorama de la música alternativa actual, i que la veritat que la gent està molt contenta i tenim moltes ganes que arribi i que comenci el joc. I respecte als grups, teniu molta tirada de músics nacionals, però haveu pensat en portar algun grup internacional? Pues la veritat que per aquesta edició ja volíem... El plat fort del festival, com hem vist en les edicions passades, és comptar en grups que nacionalment tenen una rebuda forta, no? Com Boicot, com Espencar, com Green Valley, i la veritat que estem molt contents d'haver comptat en ells. Sí que enguany havíem intentat portar algun internacional, però al final per problemes de dates no va poder ser, però és una cosa que no descartem per al proper any. La veritat que n'hi ha molts noms que ens sonen, que tenim moltes ganes de portar per donar-li un poc més d'un altre pas al festival i que això a poc vagi creixent, no? Que no es quedi estancat. I sí, la veritat que tenim moltes ganes de portar algun internacional que ja li hem tirat la canya i així que veurem si l'any que ve podem i si pot ser guai, si no seguirem intentant-ho.
Ara arribem al punt calent, l'etern debat. 21% d'IVA en la música. Quina opinió el mereix, si arriba a mereixer la pena muntar un festival de música en aquestes condicions? La veritat que muntar un festival de música no és muntar com un aniversari entre els amics, no? Que además el dissabte muntes un aniversari ja, no? La veritat que porta molts mesos de faena, moltes nits sense dormir, moltes hores pegant-li per amunt, per avall, aclarint coses, i la veritat que el tema de l'IVA cultural que tenim actualment, que com tu has dit del 21%, la veritat que és crec que un impediment molt gran per a que seguissin fent-se festivals, concerts, actes culturals, perquè la veritat que és un IVA molt elevat que nosaltres mateix a l'hora de contractar els grups o pagar totes les coses que tenim que dur a terme en el festival, la veritat que és un IVA molt elevat, perquè ja costa de per si treure un festival avant, tinguent tanta demanda de festival, la gent té tant on triar de festival que ja costa treure-lo endavant, i més si des de les institucions es posa i es clava un IVA tan elevat, la veritat que encara costa més. Pots avançar-nos alguna coseta dels horaris del festival? Quins grups tocaran, els grups més importants, el que més afluència de gent tindran? Doncs sí, els horaris i del planning del festival comença el divendres sobre les 6 de l'vespre, comença amb el rapero Sierra de Sigandía, i després tindrem plats forts com l'Último que cierre, Defcon 2, Pyration Systema, Cop, Smoking Souls, i la veritat que molt contents. Després el dissabte ja és un poc més complet perquè ja comencen les activitats de matí, a primera hora tindrem el que són les xerrades, els debats, on tota la gent pot participar. Després tindrem l'actuació d'Andreu Valor en el Centre Històric de Gandia cap al voltant de les 12 fins a la 1, i després ja a partir de la 1 això començarà el que és la xaranga per el centre de Gandia, per uns quants bars on tota la gent pot participar de tapes i tal, i molt interessant, molt guai, i després a les 6, com el divendres, també començaran una altra vegada els concerts, i a poc fins a les 6 del matí plats forts com Boicot, Espenca, Green Valley, Auxili, Narco, així que tenim un cartell molt complet, estem molt contents, la resposta de la gent està anant molt bé, i així que si algú vol comprar les entrades per tindre un poc més d'informació pot en la pàgina del festival o en les pàgines de Facebook o el Twitter, anem actualitzant-les dia a dia i ahí pots seguir perfectament tota la informació. Així que esperem a tots en el Gandia Sound Festival.